La Diputació de València ha presentat a la localitat de Bonrepòs i Mirambell un estudi previ d'usos del barranc del Carraixet, un punt neuràlgic per a tots els municipis de la zona i que l'ens que presideix Jorge Rodríguez vol impulsar. És una qüestió molt important perquè sempre hem viscut en contacte directe amb aquest espai natural, però des de la Diputació de València hem tingut clar que era necessari coordinar a tots els ajuntaments que tenen el barranc com el seu punt natural perquè passa el barranc per dins dels seus pobles, i la veritat és que dins de la col·laboració interinstitucional que estem tenint clar que era necessària des que entrarem al govern de la Diputació. El barranc del Carraixet forma part de la història de la província de València i aquest estudi reflexa quines són les actuacions per ficar-lo en valor. L'espai natural que és el barranc del Carraixet cal posar-lo en valor. Durant molts anys ha sigut l'autèntic oblidat i entenem que és un espai no sols per el que significa com a espai físic, com a medi ambient, sinó també perquè té un valor patrimonial i històric per la vida de cada un dels veïns i veïnes dels nostres pobles que cal posar en valor. Un altre dels punts d'aquest informe és la unió del barranc amb el mar i explica d'una manera molt detallada com s'ha de fer. Per al diputat de Medi Ambient és un projecte important i que servirà per a comunicar tots els problemes del recorregut. I és un projecte molt encoratjador, un projecte que unir la Calderona amb la mar és un projecte d'un volum important. És un volum important perquè estem parlant de quasi 50 quilòmetres de recorregut, anem a abordar al voltant de 35 quilòmetres, per tal d'establir què és el que volem fer d'una manera consensuada. La planificació i realització d'aquesta iniciativa requereix la col·laboració de la Diputació, els municipis i la Confederació Hidrogràfica del Xúquer.